retrobar-se en un estat d'extrem sacseig, aclarit d'irrealitat, en un racó de si mateix, trossos del món real. Falsa o no, en la seva redacció primitiva ens transmet pel mitjà de les teles descendents perdre l'estendard del sexe masculí. El boig, el babau, el dement, tal i com es qualificava a si mateix en la seva obra per acabar amb el judici de Déu. A Síria, els temples són ressonadors de meravelles reals, de màgia exterioritzada, i un nombre considerable de temples que semblen ser allà només per il·lustrar aquesta guerra, aquests ritus, aquestes anomalies. Rivalitzen en esplendor sobre tota l'estesa de Síria, els uns consagrats al sol, els altres a la lluna, sense que se sàpiga mai massa bé qui és la femella, qui és el mascle. I si el mascle és qui ha produït la femella o a l'inrevés. Hi ha el temple del sol a Emesa, que sembla tenir la primacia sobre els altres temples del sol mascle, que accepta posar-se a treballar, que ja no és rei, perquè no està assegut, el fill del rei, com el Crist és fill de Déu. I ara ens calia una mà que esdevingués l'òrgan més precisa. En una escletxa del gegant modern substitueix una nostàlgia. No la nostàlgia d'ordenar el pensable, sinó de pensar allò viscut, de la modernitat racional. I és aquell que corre per la plana
on el pensament és erro.